Molt bona tarda, són les 7. Per tant, si els senyors... regidors i regidores poden prendre seient perquè doni començament a aquest ple extraordinari corresponent a l'aprovació inicial dels pressupostos municipals a l'Ajuntament de Mataró. Abans, però, i tenint en compte doncs, la situació climatològica que hem viscut aquesta setmana, m'agradaria tenir unes paraules per agrair l'esforç que estan realitzant tots els serveis d'emergència i protecció civil a Mataró des del diumenge passat a causa del temporal vent, pluja, onatge i fred, conegut o batejat com Glòria. Gràcies a les més sinceres, aprofitant aquest moment públic, la més sincera agraïment a la policia, a Mossos d'Esquadra, bombers, ambulàncies, serveis mèdics, Creu Roja, ADF, la brigada municipal, el personal de neteja, de l'enllumenat, del manteniment i en general que a hores d'ara encara estan treballant. Aprofito també per recordar a tots els presents que continuem tenint el Pla de Protecció Civil activat en fase d'emergència per l'arribada d'un nou front de pluja entre les 12 i les 6 de la matinada. Preguem doncs especialment a la gent que no s'hi acosti al passeig marítim, que mantindrem tancat almenys fins que demà al matí a primera hora puguem valorar els efectes del temporal d'aquesta nit. Esperem poder recuperar la normalitat a partir de demà i que els serveis tècnics puguin treballar de seguida en la reparació dels danys que el temporal ens ha ocasionat a Mataró. Vull agrair també a la població que ha seguit les indicacions que s'han fet des de Protecció Civil per la seva seguretat i dir-li a la població que es mantingui informada pels canals municipals i aprofitar aquest moment també per desitjar una ràpida recuperació dels 19 ferits que hem tingut fins al moment, tres dels quals continuen ingressats a l'Hospital de Mataró. I després d'aquestes paraules d'agraïment, doncs ara sí, si no tenen inconvenient, donaríem començament a la celebració d'aquest ple extraordinari. A través de la secretària de la Junta de Portaveus vam comunicar quin seria el minutatge per aquesta sessió. Recordem que són 10 minuts per grup i després el ponent tindrà 2 minuts per si cal aclarir alguna qüestió de les plantejades per diferents grups. Són tres punts de l'ordre del dia, malgrat que és un únic tema. Com és habitual, conjuntament amb el pressupost general de l'Ajuntament de Mataró per l'exercici 2020, també s'ha d'aprovar la plantilla de personal de l'Ajuntament de Mataró o la relació de llocs de treball per al mateix exercici i també aprovar la plantilla de la relació de llocs de treball per l'entitat pública empresarial Mataró Audiovisual de l'any 2020. Donem doncs inici al debat dels pressupostos municipals amb l'explicació per part de la ponència dels mateixos en la veu del senyor Jerez. Bona tarda. Els pressupostos que presentem avui per la seva aprovació inicial contenen les partides de despesa i inversió necessàries per tal de donar resposta a les necessitats de Mataró, dels nostres serveis públics i l'administració municipal. També contemplen un escenari d'ingressos ajustat a la realitat i la tendència detectada als darrers trimestres. Són uns pressupostos en projecció per als propers anys d'aquest mandat i s'emmarquen en el pla de mandat presentat el passat mes de desembre. Un pla de mandat amb 116 compromisos i accions amb un nou horitzó estratègic. Fer de Mataró una ciutat més pròspera, inclusiva, sostenible, neta i segura. El pressupost de l'Ajuntament puja a 147,66 milions d'euros, una xifra que és un 1,45% superior a la del 2019, amb més 2,1 milions d'euros. El pressupost consolidat Ajuntament i empreses públiques municipals serà de 176,71 milions d'euros, un 1,34% inferior al del 2019. En total, de cara a aquest 2020, hem de fer front a un desajust pressupostari de 8,8 milions i ho abordem des de dues vessants. L'increment d'ingressos tributaris, que ja van ser explicats i aprovats el passat 23 de desembre, amb un increment previst d'ingressos de 4,27 milions d'euros, i les mesures de racionalització i estalvi en la despesa
per un total per 2020 d'1,2 milions d'euros. Des del primer moment de la presentació de l'avantprojecte en el seu moment d'ordenances fiscal al mes d'octubre, el govern ha explicat la situació de major despesa corrent derivada principalment dels següents elements: la renovació i millora dels contractes dels principals serveis, neteja viària i recollida de residus, neteja d'instal·lacions i edificis, Mataróbus, els increments retributius dels empleats públics, d'altres conceptes relacionats amb recursos humans com són la millora de la seguretat pública amb la cobertura del 100% de les places vacants de policia local, el sobrecost de cotització a la seguretat social d'aquest col·lectiu per jubilacions anticipades i el sobrecost de cotitzacions per jubilacions parcials i increments de les bases màximes de cotització, o la darrera aportació extraordinària de capital a Punsa, que serà per un import de 1,4 milions. La menor des de 2012 i serà l'última. També hem explicat des del primer moment l'impacte de la disminució dels ingressos per 2019 previstos en tributs, principalment la participació en els impostos de l'Estat, la PIE, amb un milió menys del previst, i l'impost de construccions, d'instal·lacions i obres, ICIO, per menys 194.000 euros. Respecte al deute, la previsió és rebaixar l'endeutament del grup Ajuntament, Empreses Públiques i Consorci de Residus Sòlids Urbans del Maresme fins a assolir una ràtio d'endeutament del 72,36% al final del 2020. Per capítols, les partides destinades a polítiques de seguretat i protecció civil s'incrementen ostensiblement i passen a ser la segona despesa més important de l'Ajuntament. Serà de 14,97 milions d'euros, 1,92 milions més que el 2019, més 14,73%. La despesa més important de l'Ajuntament el 2020 seguirà sent per ensenyament al que se destinaran 20,07 milions d'euros, més un percentatge de més 2,56% més que el 2019. La tercera política de despesa serà la neteja viària, tractament i recollida de brossa, i la quarta política, la protecció i la promoció social. Per contra, continua disminuint la partida destinada a pagar el deute públic, que baixa un 13,92% respecte al 2019, i el 2020 s'hi destinaran 13,34 milions, 2,15 menys que l'any passat, i que passarà a ser de la primera política de despesa que havia estat a ser la cinquena política de despesa. Per al 2020, la inversió prevista puja a 19,68 milions d'euros, que es finançarà una part en nou endeutament, 13,5 milions de crèdit, subvencions, 4,42, i estalvi corrent, 1,75 milions d'euros. La partida més gran per inversió serà per posar la ciutat al dia, 6,86 milions. 1,36 per actuacions a l'espai públic i 5,5 per equipaments. Alguns exemples són 1,53 milions que es destinaran a enllumenat o 600.000 euros per al pla d'asfaltat. Altres inversions destacades són, per exemple, 1 milió per al pla d'impuls del centre, 993.000 euros per a l'anella ciclista, 672.000 euros per al projecte de Lles Guirren, 600.000 euros per a rehabilitacions d'edificis, 400.000 per a l'adquisició d'habitatge, 416.000 per a actuacions en el tram de la Nacional 2. Els pressupostos participatius, que seran bianuals, comptaran amb una inversió d'1,5 milions d'euros pel 2020. Destacar també que s'han dotat els d'aquests darrers anys d'una sèrie d'instruments molt valuosos per aconseguir la màxima transparència i permetre el rendiment de comptes, i valuosos també per l'ajuda a la presa de decisió sobre política fiscal: observatori fiscal, estudi de costos de la cartera de servei, web de pressupostos transparents o observatori del deute. Per altra banda, continuarem treballant en una major racionalització i eficiència en la despesa, no només per aquest exercici 2020, sinó per la resta del mandat, i en la pretensió de canviar la cultura de despesa i millorar la captació de nous ingressos. Perquè siguem clars, per poder continuar fent polítiques socials i dotar a Mataró de serveis públics de qualitat i a l'abast de tothom, hem de ser cada cop més eficients financerament i financerament sostenibles. Sobre aquesta base, el govern municipal proposarà a la resta de grups del ple un pacte fiscal, un pacte que també haurà d'abordar des de la unitat de les forces polítiques municipals la manca de finançament just de les administracions locals i la manca de recursos per part de les altres administracions, en aquest cas, en el nostre cas, especialment de la Generalitat, per fer polítiques de lluita contra les desigualtats socials i territorials, polítiques que estem assumint en solitari des de l'Ajuntament de Mataró, malgrat no tenir les competències: habitatge, rehabilitació, cohesió social, escoles bressols, neteja de rieres o les transferències insuficients en serveis socials, dependència o educació. Pel que fa a calendari, lamentar, com he fet altres vegades, no haver pogut presentar les ordenances juntament amb pressupostos, pla de mandat i pla d'inversions, però garantint que els propers pressupostos del mandat tindran un calendari plestabrel i públic, de forma que abans del 20 de desembre de cada any haguem pogut aprovar pressupostos i ordenances. Recordar que aquest pressupost 2020 estarà en exposició pública durant 15 dies a partir de la seva publicació, durant els quals es podran presentar al·legacions o aportacions.
Abans de l'aprovació definitiva, que es preveu el 12 de març, celebrarem l'audiència pública. Reiterar el compromís que ha adquirit aquest dia parlant amb els grups municipals de continuar parlant i que la majoria absoluta del govern en cap cas farà que no estiguem oberts a les propostes de la resta de grups, no només pel pacte fiscal, per un possible pacte fiscal, sinó pel dia a dia i per l'aprovació definitiva al mes de març d'aquests pressupostos. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Jerez. Iniciem el debat dels pressupostos amb la intervenció de la portaveu del grup de Ciutadans, Partit de la Ciutadania, la senyora Sancho. Muchas gracias, buenas tardes. Desde el Grupo Municipal de Ciudadanos, ya le hemos anunciado al Gobierno que nosotros no íbamos a votar a favor de los presupuestos y, como ha dicho, estos presupuestos van ligados a las ordenanzas fiscales que se aprobaron con anterioridad y nosotros no vamos a apoyar unos presupuestos que estén basados en una subida masiva de impuestos, de IBI, de IAE, de construcciones, basuras… y tasas y precios públicos como piscinas, gimnasios, etcétera. Además, su subida de impuestos viene acompañada de subida también en aparcamientos públicos, medida que nos parece que lastra el comercio de toda la ciudad y que, unida a la peatonalización de zonas del centro de la ciudad, penaliza a todos aquellos ciudadanos que viven en barrios y que tienen que desplazarse hasta el centro de la ciudad. En este sentido, supone un agravio que estemos situando servicios del ayuntamiento en el centro de Mataró, que peatonalicemos el centro y que hagamos pagar aparcamiento a las personas que vienen desde otros barrios y estemos situando los servicios del ayuntamiento en el centro. Además, revisando su proyecto de presupuestos, ya nada más el primer capítulo de gastos presupuestados en la partida de personal, encontramos un incremento del 5,77% del gasto. En todos los años va incrementando el incremento de personal y este año ha sido el que más ha incrementado. Pasa de 55,2 millones del 2019 a 58,4 millones de euros. Y, además, dentro del gasto de personal, la partida que más incrementa es la partida de órganos de gobierno. Y esta cantidad, además, 400.000 euros. Y, además, esta cantidad queda maquillada porque dentro de los órganos de gobierno los grupos municipales han pasado de 9 a 5. Con lo cual, el gasto del Gobierno es bastante elevado. Ya votamos en contra de la formación del Gobierno, ya que nos parecía del todo incongruente que, viniendo un mandato anterior que acabó con 6 miembros y 2 asesores y que empezó con 11 miembros y 2 asesores, acabe en la actualidad con un Gobierno de 15 y, aún así, necesitando 3 asesores. Respecto al anterior mandato, se ha incrementado el sueldo del Gobierno de 423.000 euros, un 100,38% más, que no está nada mal. Ya le preguntamos hace un par de meses, en el pleno de aprobación de la subida de impuestos, a los ciudadanos de Mataró, y le volvemos a preguntar, además le hemos preguntado en algún otro pleno, si le parece coherente que la partida de sueldos de su Gobierno sea la partida de gastos de personal con más incremento. Y a lo mejor se tendría que plantear que quizá no necesitamos un Gobierno de 15 y disminuiríamos el gasto. Mirando, además, el resto de gastos de personal, vemos cuáles son las prioridades de este Gobierno. Así, justamente, ha aumentado un 33% los órganos de Gobierno, o sea, todo el gasto del Gobierno de la ciudad, y ha disminuido un 13,80% todo el gasto que va destinado a comercio, a turismo y a empresa. Un 4,5% en deporte y un 2,3% en cultura. Vamos, que queda claro cuáles son las prioridades del Gobierno. Les dijimos también en el mismo pleno de la subida de impuestos era debido a una falta de proyecto para la ciudad y esta falta de proyecto queda patente con este presupuesto. Mirando así en los números, de 19,7 millones de inversión que hay para la ciudad, el 58%, más o menos, va destinado a mantenimiento de la ciudad. Mantenimiento quiere decir alumbrado, asfaltado, fondos bibliográficos, amortizaciones, mobiliarios… O sea, no hay inversión productiva que vaya a revertir en la ciudad. Solo hay 8,3 millones que van destinados a inversión real de la ciudad que puede rentabilizarse, que la ciudad puede rentabilizar y hacerla crecer o hacer una ciudad más grande. Además, de esa inversión tenemos que 3,5 millones van destinados al centro. Plan de impulso del centro, Café Nou y Canchamar.
1,5 va destinado a polígonos y a algún barrio. Y el resto sí que va repartido, pues son para servicios de toda la ciudad. Con lo cual, vemos que ustedes apuestan por el mantenimiento, o sea, por mantener todo igual, y la inversión poquita y además en el centro. Y como no, lo ponemos en el centro, además la peatonalizamos y hacemos que la gente de los barrios, que tenga que venir al centro, tenga que pagar para aparcar. Ya le propusimos, una medida que además ustedes rechazaron, que creíamos conveniente que al menos los aparcamientos públicos, la primera media hora debía ser gratuita para fomentar el movimiento dentro de la ciudad. Y, por otro lado, para fomentar el comercio del núcleo urbano de Mataró. Ustedes la rechazaron. Su política es justo la contraria, frenar el movimiento de personas dentro de la ciudad, dificultando y encareciendo a los ciudadanos que accedan al centro y, por tanto, poniendo trabas al comercio del núcleo urbano. En este sentido, y mirando el gasto de personal por conceptos, ya he comentado anteriormente, que disminuye un 13,80% el gasto en comercio, turismo y empresa, 4,5% en deporte y un 2,31% en cultura. Si a esto se le suma la previsión que ustedes tienen de disminución del impuesto de construcciones, y entiendo que con ello están preveyendo que habrá una disminución de la actividad económica, prevemos un futuro bien negro al desarrollo económico de la ciudad. Por otro lado, ahora que ustedes prevén que va a disminuir la actividad económica en Mataró, por muchos problemas que han habido, y uno de ellos es el tema de las licitaciones, ahora empezamos a contratar, ahora que va a bajar la actividad, vamos a empezar a contratar en el servicio de licitaciones, vamos a empezar a contratar gente. En resumen, señor alcalde, como venimos explicando en todas nuestras intervenciones que llevamos hasta ahora, su gobierno sociocomunista nos presenta unos presupuestos reaccionarios, anclados en el pasado. Desde Ciudadanos apostamos por un enfoque progresista que lleve a Mataró hacia el futuro y no nos deje anclados en el clientelismo y la política de amiguetes, donde la mayor apuesta del gobierno ha sido el propio incremento del número de concejales en el gobierno. Desde Ciudadanos pensamos que una ciudad dinámica y activa, pensamos en una ciudad dinámica y activa tanto para las empresas como para los ciudadanos. Un gobierno que disminuye el gasto de personal en conceptos como turismo e empresa y que proyecta en sus presupuestos una disminución del ICIO y no presenta medidas alternativas es un gobierno derrotado. No entendemos que la segunda medida estrella de su mandato, después de aumentar el número de concejales en el gobierno, o sea, la primera es el aumento del número de concejales en el gobierno, la primera medida estrella, y con ello y la segunda es el aumento de impuestos, cuando justamente Mataró necesitaría una bajada de impuestos para dinamizar el comercio, la economía y con ello la economía de las familias. Y por último, desde Ciudadanos pensamos que la integración de barrios y el desarrollo de los mismos debería ser la prioridad de este gobierno. Hasta el momento este gobierno ha presentado proyectos de inversión para el centro de la ciudad sin presentar ningún plan de integración y desarrollo para el resto de barrios. Recordarle, además, que fue un compromiso con Ciudadanos en el anterior mandato la construcción de la Biblioteca de los Molinos y nada de ella aparece en este presupuesto. Es por todo ello que Ciudadanos votará en contra de los presupuestos. Muchas gracias. Continuem ara el debat amb la intervenció del senyor Carrera. Molt bé, moltes gràcies, senyor alcalde. Bona nit a tothom. Avui es presenta en aquest pressupost, com ja es lamentava el senyor Jerez, abans el regidor, després d'una precipitada aprovació de les ordenances fiscals per part d'aquest govern i a més en una situació en la qual no s'ha fet en paral·lel la tramitació d'ambdues propostes, cosa que evidentment doncs, genera dèficits a l'hora de debatre i a l'hora d'arribar doncs, a un consens mínimament raonable. S'esperaria que aquest govern fes ús de la seva folgada majoria per presentar un projecte ambiciós, valent, i no per aprovar correcuita temes o presentar d'un dia a l'altre plans de mandat fent ús matusser d'aquesta majoria. La democràcia també és debatre i contraposar arguments. I esperem que durant aquest mandat doncs, canviï una mica aquesta dinàmica. Sabem que avui ens presenten un pressupost del que fan gala per haver-hi més inversió que la resta d'exercicis anteriors. Forma part d'aquest discurs on s'afirma que Mataró està millor que fa 4 anys, però nosaltres pensem que aquesta afirmació ve a ser una estafa a la ciutadania. S'han fet moltes promeses i molt poques s'han finalitzat. És cert que l'atur ha millorat, però perquè anem a remoc d'una dinàmica general on Mataró
al final resta a la cua de les ciutats metropolitanes. Sembla que el Partit Socialista s'ha trinxerat a la poltrona darrere de la feinada que es fa per part del cos tècnic d'aquest Ajuntament. I no es concreten inversions, solament amortitzant deute i prioritzen inversions interessades i electoralistes. Zero diàleg amb la resta de partits polítics i, pitjor, cap diàleg amb la ciutadania. I ja veurem què acaba passant amb el tema dels pressupostos participatius. Pel que fa al document en si, veiem un pressupost de mínims, sense ambició, enfocat sobretot a racionalitzar i ordenar deute, però que no servirà per dinamitzar àmbits com la cultura ni altres que necessita aquesta ciutat urgentment. Les promeses per millorar el benestar social de joves i nouvinguts se les emporta el vent, ja que no veiem que vagin acompanyades d'unes partides pressupostàries corresponents a aquestes necessitats. Sense recursos, és impossible desenvolupar res per revertir la situació d'exclusió social que es viu en barris com Rocafonda o Cerdanyola. Precisament, en aquesta àrea de benestar social hi ha partides, en el document que vostès ens presenten, que, per exemple, les despeses en polítiques d'igualtat i dones que veiem han desaparegut, altres que apareixen genèricament com benestar social, servei de benestar social, que de 117.000 euros al 2019 passen a zero enguany, secció infància-família i primera atenció, que es redueixen a més de la meitat, i fins i tot algunes altres que inclús desapareixen. Tenint en compte la importància i transcendència que té aquesta àrea, si realment ens creiem que volem una ciutat resilient, cohesionada, ens espanta que un govern que es pretengui d'esquerres, un govern que fa gala de polítiques més aviat en favor de les classes populars, simplement les utilitza doncs, per mantenir certes clienteles polítiques i no fer realment polítiques d'igualtat i benestar més enllà de tenir més tenint en compte que el dèficit de personal per poder assistir són complexes i les mòrbides necessitats que pateix la ciutat de Mataró en aquests temps i que comporta baixes laborals degut doncs, a que es cremen molts d'aquests treballadors. En foment de l'ocupació i joventut també veiem que es perden més de 100.000 euros. En altres partides com habitatge, per exemple, trobem també 100.000 euros menys en despesa respecte a l'exercici anterior en un àmbit absolutament deficitari i d'emergència per a la ciutadania, més encara tenint en compte que en aquest document hi ha la inversió europea referent al programa del Yes We Rent. Trobem que hi ha poc esforç municipal en aquest àmbit. També observem reduccions en inversió de partides com parcs i jardins o com la d'esports, que tenen baixades de gairebé 200.000 euros, o protecció al patrimoni històric, que passa a la meitat respecte al pressupost de l'any passat. En fi, trobem que, com ja ens hem acostumat, a una saturació de plans estratègics i prioritats de govern, però amb poques decisions per començar a tancar alguna de les carpetes importants d'aquesta ciutat. Sembla que seguirem amb l'agonia del Pla del Corte Inglés, amb l'ampliació del Mataró Park, amb el model de gestió del comerç urbà, amb el futur de la plaça Gran, el destí del Triangle dels Molins, i com a gran ciutat catalana, doncs, sembla que hem de seguir perdent rellevància en el nostre entorn. Trobem a faltar una manca important en l'aprofitament de grans peces d'aquesta ciutat. Trobem que fa falta un model que posicioni el teixit productiu on li pertoqui, i no hi és reflexat en aquest pressupost ni en aquest document. Esperem que durant aquest període i fins a l'aprovació definitiva d'aquest pressupost puguem parlar de l'aposta per l'ocupació, polítiques socials, l'obtenció de l'habitatge, pel comerç, pel turisme, per l'empresa, per l'esport i de nous equipaments culturals, exigir el compliment de compromisos adquirits. També caldrà fer un seguiment conjunt d'alguns temes com aquest, com el pla d'impuls del centre o de la projecció a la nostra ciutat, tant en l'àmbit econòmic, esportiu i cultural. Per tots aquests motius, nosaltres no votarem a favor d'aquesta aprovació inicial del pressupost avui. Gràcies. Gràcies, senyor Canela. Senyor Teixidor.
sí que funciona. Bueno, comencem a comptar, eh? Hola, sí. Bé, gràcies, senyor alcalde. En primer lloc, i com és habitual els últims anys, vull tenir un record pels presos polítics, pels exiliats, i demanar que tots puguin ser lliures quan més aviat millor i recuperar la normalitat en aquest sentit. En quant al tema d'avui, intentaré no parlar molt de números, perquè malgrat el que es pugui pensar, avui és un ple de pressupostos, els pressupostos i les xifres del pressupost són en realitat una simple conseqüència de les coses que es fan o que es deixen de fer. I justament per aquest motiu hem proposat habitualment, de fet cada any sense èxit, la necessitat que ens sembla imprescindible de plantejar, de replantejar tot el pressupost de l'Ajuntament de Mataró de dalt a baix. I les coses que es fan o es deixen de fer han de tenir totes elles una motivació, i aquesta motivació és el que jo crec que cal explicar a la ciutadania, en comptes d'insistir tant en els números, explicar per què fem les coses. Aprofito aquí també per tornar a insistir en que aquests últims anys, amb la no presentació del PAM, jo crec que es dificulta la participació real de la ciutadania i la comprensió del que és el pressupost. Tornant a la motivació, la tenim? Sí, sí que la tenim. De fet, aquesta motivació s'hauria de concretar entorn als tres grans reptes que vam acordar a l'entorn del Mataró 2022, que és la lluita contra l'atur i la creació d'ocupació de qualitat, l'igualtat d'oportunitats per la cohesió social i territorial i la imatge, promoció i reconeixement de la ciutat. Aquests tres reptes són els que, en teoria, haurien de servir per decidir les inversions en base a si contribuïen o no a algun d'aquests reptes. I tot això és el que trobem a faltar en aquest pressupost i també en el pla de mandat, tot i que en tots dos casos han invertit més temps del que és habitual en la confecció d'aquests documents. En la nostra opinió, ni aquest pressupost ni tampoc el pla de mandat, que avui, el pressupost que avui aprovaran vostès, ni tampoc en moltes de les accions i inversions que ens han llistat responen suficientment a aquests tres grans reptes de la ciutat. Ni tampoc en el seu conjunt pensem que transmeten a la ciutadania una idea sòlida de projecte de ciutat. Amb la recuperació econòmica, les desigualtats socials s'han eixamplat enormement. Probablement el tipus d'ocupació que genera, la provisionalitat, les baixes remuneracions, les dificultats d'habitatge, tenen molt a veure amb aquest creixement d'aquesta major desigualtat social i territorial. I per nosaltres això hauria de ser la prioritat màxima del govern municipal. I en aquest sentit no hem vist al pressupost cap dotació especial als plans integrals ni de Cerdanyola ni de Rocafonda, ni hem llegit tampoc el pla de mandat que aquesta sigui una prioritat pel govern municipal. Més enllà d'un nou estudi sobre desigualtat social, segregació residencial i capacitats institucionals a Mataró i les ciutats de l'art metropolità que es realitzarà durant aquest 2020, segons el pla de mandat. Ja tindrem temps durant el període de delegacions de detallar quines són les propostes que presentarem, alternatives en alguns casos. Sí que voldria enumerar alguns exemples. No hem vist cap pla de desplegaments d'agents cívics als carrers ni tampoc cap pla de desplegament de la policia de barri. No hem vist tampoc cap proposta d'ampliació dels plans d'entorn. Pel que fa al foment de l'ocupació, les partides de formació, intermediació, informació i orientació baixen significativament. Veiem també com la partida destinada a la promoció de l'esport escolar es redueix quasi la meitat des de respecte al 2019. O que la proposta d'increment de la neteja de les escoles es proposa compensar-la amb una reducció de la partida de manteniment dels edificis escolars, una partida que ja servirà per pagar una part de les destrosses dels robatoris. Algunes accions rellevants es planifiquen molt enllà en el mandat. L'Anella Verda, per exemple, que jo recordo que ja formava part del Pla d'Acció Municipal de l'any 2016, està pressupostada o prevista pel 2023, el projecte, no la nova biblioteca, el projecte de la nova biblioteca Molins Cirera previst per l'any 2022-2023. Pel que fa a habitatge, i ens sembla important, la promoció d'habitatge protegit de lloguer està prevista pel 2022-2023, pel 23 les promocions d'habitatge cooperatiu en règim de cessió d'ús, fins al 2022 cap promoció d'habitatge dotacional públic, i el tanteig i retracte
segons el pla de mandat està posat als anys 2022 i 23. Cap referència, jo no l'he sabut veure, al 30% d'habitatge protegit a les promocions que havíem aprovat el ple passat. La reactivació del centre de la ciutat es confia plenament al pla d'impuls del centre, però no veiem en aquest sentit cap previsió pressupostària relativa al model de gestió, ni a una direcció comercial professional, ni tampoc, diguéssim, cap estudi de quina serà l'impacte si és que finalment aconsegueixen l'ampliació del Mataró Park, ni tampoc cap definició de figures directives com un comissionat. Això sí, col·loquem, i em sembla que això no està bé, com a pla d'impuls del centre també la reforma de l'edifici de l'Ajuntament. Pel que fa a turisme, comerç i empresa, baixen totes les partides, en especial la de cooperativisme, comerç urbà i promoció de ciutat. Tampoc hem vist cap projecte de remodelació i millora de la plaça Gran, ni tampoc el pla d'usos del mercat, una cosa que no requeriria cap consum de diners. Tampoc hem vist, potser és que no m'hi he fixat lo suficient, cap partida destinada a resoldre el tap d'expedients que hi ha a llicències, ni tampoc per dotar llicències de la capacitat inspectora necessària. I finalment, dic que en un entorn com el que ens trobem de declaracions d'emergències climàtiques, de fenòmens meteorològics com el que lamentablement hem viscut, i em sumo a el que deia l'alcalde, la felicitació, l'agraïment a tot el personal de l'Ajuntament, al govern també, la seva dedicació i tota la gent d'emergències i també a la ciutadania que ha actuat amb responsabilitat i prudència. Doncs deia que en aquest context, doncs clar, tot això ens condueix al tema de la recollida de la brossa i la incidència que aquesta partida té en el pressupost municipal. He vist que la partida d'ingressos per recollida selectiva s'ha pressupostat igual que el 2019, inferior als anys 2017 i 2018, i no ho entenc, en un context de que recollirem més selectivament, no entenc per què no tindrem més ingressos d'Ecoembes, Ecovindrio, etc. També compartim que una part de l'increment del contracte ha de ser pels treballadors, molt maltractats amb el contracte anterior, però la resta d'increment, que fins a situar-se com a la tercera partida de despesa, crec que en bona part hauria de ser en tot cas inversió, no despesa corrent, i que volem veure exactament en què es basa perquè ens sembla absolutament excessiu. Veiem també en aquest punt una retenció de crèdit per inversió de fins a arribar a 6 milions d'euros. El pressupost en recull 1,5, que correspon a material adquirit per FCC. I bé, se suposa que el que torni a agafar la concessió es farà càrrec d'això, però si no es fa, evidentment, doncs haurem de dir quines partides per aquest import doncs es veuran afectades i no es podran invertir. Bé, com deia abans, ja tindrem temps en aquest període d'al·legacions de parlar d'idees, de parlar de projectes, de parlar d'inversions alternatives, de les coses que faríem, però també de les coses que, en la nostra opinió, hauríem de deixar de fer, i per això ens sembla que la posició més lògica en aquest moment, si és que tenim la pretensió de poder aportar idees i de que aquestes siguin discutides, és abstenir-nos en aquesta aprovació inicial del pressupost de l'Ajuntament de Mataró. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Teixidor. Finalment, 2 minuts, senyor... Sí. Senyor Jerez. Agrair l'aportació de tots els grups municipals, especialment de grup d'Esquerra Republicana més pel posicionament de la possible abstenció i per continuar treballant durant les properes setmanes. Abans de res, comentar que també aprovem l'aprovació de dues plantilles IRLT, la de l'Ajuntament. La de l'Ajuntament, que la plantilla i l'IRLT bàsicament, o sigui, obedeix a un acord 100% amb els sindicats, que va en la línia d'adequar l'organització i de potenciar una sèrie de serveis que es veuen més reflectits en la modificació que no pas altres, com l'àmbit d'economia social i solidària, les polítiques públiques d'ocupació, l'àmbit dels drets socials i suport a les entitats, els plans integrals territorials o també es veu reflectit a la relació de llocs de treball el tema de gestió de llicència i disciplina urbanística. Els canvis, molts canvis són
organitzatius, per tenir una organització més flexible i polivalent, per tecnificar la plantilla, per adequar llocs de treball, per reduir temporalitats i rotació de personal o per promoure la carrera professional. En el cas de la RLT i plantilla de Mataró Audiovisual és la foto actual del personal que hi té amb les retribucions corresponents als increments previstos per 2020 segons el conveni signat fa un any i escaig. I finalment, si em dona temps, comentar que responent a Ciutadans que la despesa de personal la que més creix és la del propi increment del conjunt de la plantilla i la segona amb diferència és la policia local, tant pel que fa al cobriment de totes les vacants com del sobrecost de cotitzacions de les ajudes socials. A Junts, totalment d'acord amb el diagnosi de que sense recursos no es poden abordar temes com, per exemple, els problemes territorials de Rocafonda i Cerdanyola, i recordar que aquests recursos que falten són precisament els de la Generalitat, perquè nosaltres gràcies, sí que estem posant. Pérez. Gràcies. Anem, doncs, a votar el primer dels punts. És l'aprovació inicial del pressupost general de l'Ajuntament de Mataró per l'exercici 2020. Vots favorables a la proposta? 15, corresponent al govern. Abstencions? 8, corresponent al grup d'Esquerra Republicana. Vots en contra? 4, els dos de Ciutadans i de Junts per Mataró. El següent punt és l'aprovació, si escau, de la plantilla del personal de l'Ajuntament de Mataró i la relació de llocs de treball per l'exercici 2020. Vots favorables a la proposta? 15. Abstencions? 8. Vots en contra? 4. I finalment, aprovar la plantilla i la relació de llocs de treball de l'entitat pública empresarial Mataró Audiovisual per l'exercici 2020. Vots favorables a la proposta? 15. Abstencions? 10. Sumem a les 8 anteriors les dues de Junts per Mataró. I en contra, 2, corresponent a les dues regidores del grup de Ciutadans. Queden, doncs, aprovat de manera inicial el pressupost de l'Ajuntament de Mataró i la relació de llocs de treball de la Corporació Municipal i de Mataró Audiovisual. Moltíssimes gràcies a tots per les seves intervencions. Estic segur que, com ha dit el senyor Jerez, seguirem tenint un diàleg franc i sincer per abordar tant els reptes com la realitat financera, social de la ciutat. I, com és habitual en aquest tipus de sessions, el meu agraïment i reconeixement sincer a tot l'equip de gestió econòmica de l'Ajuntament de Mataró per la seva professionalitat i esforç a l'hora de la preparació de la proposta de pressupostos. Molt bona tarda a tots. Esperem que la nit transcorri sense gaires incidents i que demà podem donar per acabada l'alerta a la nostra ciutat. Moltes gràcies a tots.